Bona nit. Joves per l'ocupació. Aquest és el nou programa de formació que ha impulsat l'Ajuntament de Terrassa. Un projecte adreçat especialment a tots aquests joves que han deixat els seus estudis. L'objectiu principal és facilitar la seva inserció laboral. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. El Cau Ple de Lletres lamenta el tancament de la llibreria Catalònia de Barcelona després de més de 80 anys de servei. Des de Terrassa es considera que el tancament del comerç és un toc d'alerta pel sector. Amics de les Arts i Joventuts Musicals inicia una campanya per captar nous socis. Per fer-ho, l'entitat oferirà descomptes en diversos espectacles culturals de la ciutat. 8 equips afronten l'inici del Campionat de Catalunya d'hoquei sala masculí. Els pavellons de Can Sales i del Club Agara acolliran aquest cap de setmana la fase de grups. L'Ajuntament de Terrassa ha posat en marxa el programa Joves per l'Ocupació. La intenció és facilitar la inserció laboral dels joves que no han superat l'ESO o no han completat els seus estudis. Un projecte que formarà 80 persones d'entre 16 i 25 anys. Foment de Terrassa organitza un programa que formarà una vuitantena de joves amb baixa qualificació. S'anomena Joves per l'Ocupació i s'encarrega d'orientar, tutoritzar i formar persones que no tinguin el graduat de secundària o que després d'haver-lo aconseguit no hagin continuat els estudis. Hi participen joves d'entre 16 i 25 anys. Aquests dies Foment s'encarrega en diverses sessions d'informar els que s'hagin interessat en el programa, que han estat més de 250. D'aquests seran seleccionats 80. La motivació sobretot és una cosa molt important. La motivació, la disponibilitat, les ganes d'aprendre, de continuar formació a l'ESO si no la tenen. Això es valora molt i es valora després amb una entrevista que fem amb ells. El següent pas és guiar l'alumne per un dels 4 cursos que s'ofereixen, dependent de comerç, introducció a l'hostaleria, atenció al client en l'àmbit administratiu i construccions efímeres i decorats. Jo estava apuntat a l'IES Terrassa, vaig entrar a un curs que no m'agradava i ho vaig deixar. I ara vinc aquí per a veure què hi ha. Pues estaba apuntando en un módulo administrativo y sé que me fue mal y ahora estoy buscando otro módulo para estudiar. O estética, o peluquería, hostelería, cualquier cosa. Sí. Ràtios del percentatge d'atur juvenil a nivell de Catalunya sí que estan molt, molt elevats, fins i tot en alguns casos arriben al 50% i escaig, però Terrassa sí que, per exemple, les dades que tenim no és aquest cas, no? És a dir, podem parlar d'un 30%, vale? En les dades que tenim. Tots els alumnes rebran un seguiment personalitzat fins a la fi del curs, al març del 2014. Durant aquest temps se'ls ensenyarà les competències bàsiques i podran realitzar pràctiques en empreses. També rebran la formació adequada per facilitar l'obtenció del títol d'ESO en cas que no el tinguin. Aquest projecte s'ha subvencionat per la Generalitat, que aporta 312.000 euros, l'Ajuntament de Terrassa 47.000. Canviem ara de tema. Un incident a un NIM ha afectat aquest mes a moltes famílies. L'entitat financera ha girat més de 50.000 rebuts duplicats. Un error informàtic ha provocat que es cobressin dos cops els rebuts d'escoles, de gimnasos o similars. Un problema informàtic a un NIM ha provocat aquests dies duplicitats de càrrecs a milers de famílies catalanes. Aquesta setmana, diverses escoles de la ciutat han rebut trucades de pares i mares queixant-se perquè els havien cobrat dues vegades la quota mensual. Canal Terrassa Vallès ha pogut saber que es tracta d'un problema generalitzat d'un NIM que ha afectat més de 50.000 rebuts girats els primers dies de gener. Són, per exemple, els rebuts corresponents a escoles, gimnasos, acadèmies i similars que giren les quotes dels seus usuaris i clients a través d'un NIM. La duplicitat en el pagament l'han patit els usuaris amb compte de càrrec d'una entitat diferent d'un NIM. Els d'aquesta entitat, en ser la mateixa entitat emissora, no han notat cap incidència en el compte corrent. Davant d'aquesta anomalia, Unim recomana als afectats que en cap cas no retornin els rebuts. El problema s'està solucionant i en breu es retornaran els diners de forma automàtica. Més coses. Convergència i Unió proposa un pla de xoc per millorar la neteja a Terrassa. Un conjunt de mesures que contemplen diferents actuacions, des del sistema de recollida al sanejament dels contenidors.
El grup municipal de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Terrassa ha volgut recordar que la seva formació ja va suggerir l'any 2009 d'aplicar el nou sistema de recollida d'escombraries de càrrega lateral, que recentment ha proposat l'alcalde Jordi Ballart. En una trobada amb els mitjans de comunicació al carrer Sant Pau, la formació nacionalista no li desagrada aquesta idea, però remarca que cal acompanyar-la d'una memòria financera, tot recordant que en els pressupostos d'enguany no hi ha cap partida que abordi aquest nou sistema de recollida. Convergència i Unió proposa també un pla de xoc per millorar la neteja de la ciutat. D'una banda, que se sanegin els entorns dels contenidors i, de l'altra, que es netegin les rajoles del terra amb aigua a pressió, com es fa en altres ciutats de la comarca. És a dir, de tenir més cura d'aquestes àrees d'aportació, que vol dir a l'entorn de les àrees netejar-ho amb aigua a pressió, escombrar-ho bé, que hi hagi molta més cura, prioritzant aquelles que estan més degradades, que n'hi ha molts a Terrassa, i fer un pla de, diguem-ne, de neteja amb aigua a pressió en els eixos on hi ha més presència de vianants, eh? Convergència i Unió també recorda que en els últims 3 anys han presentat fins a 6 propostes de resolució al ple de l'Ajuntament relacionades amb la millora de la neteja i que totes elles han estat rebutjades per l'equip de govern. I els expliquem ara que l'oficina administrativa Palau i Rius Consultors de Terrassa s'ha fusionat ara en una de sola. L'operació ha convertit l'entitat en la firma més important del Vallès, un projecte que els permetrà créixer i també millorar el servei als seus clients. L'oficina administrativa Palau i Rius Consultors s'han fusionat sota el nom de Palau Rius. Des de l'1 de gener s'han convertit en la firma més important del Vallès, tant pel nivell d'especialitats que abasten com pel volum de professionals que hi treballen, més de 50. Els dos despatxos mantenen les seves seus i es barreixen els equips per àrees. Així, a l'edifici de la plaça Clavé s'ubicarà la part tributària i mercantil i a l'avinguda Jaquar els serveis centrals, la formació, els recursos humans i la part laboral. Es tracta de visualitzar que són molt més que assessories fiscals i tributàries. També compten amb advocats de totes les especialitats, àrea de recursos humans i laboral. Els dos presidents expliquen que uneixen forces i equips per oferir un servei multidisciplinar i integral a les empreses, adequat a les necessitats del moment. Si hem perdurat i hem arribat fins on hem arribat, o en el cas de Palau, doncs és un despatx quasi centenari, és perquè en cada moment s'ha sabut adequar a quina era la necessitat del mercat. Doncs aquest és un pas més, és a dir, estem en una realitat diferent, amb unes necessitats diferents, i el que hem de fer és adequar-nos en aquesta exigència del mercat per atendre les necessitats dels nostres clients. Que hem de ser potents, que hem de tenir un equip de professionals verdaderament preparats, i el fet d'unir forces el que fa és que tenim molta més capacitat d'abarcar les àrees de servei a les empreses i tancar el cercle, doncs, de que realment els donem una consultoria integral. El projecte que els dos despatxos inicien té ambició vallesana, però vol créixer. Aprofitant l'estructura sòlida que s'ha aconseguit amb la fusió, Palau Rius vol afrontar reptes més grans. Així tindran seu a Terrassa i també a Barcelona, Andorra, Madrid i Almeria. D'altra banda, la taxa d'estalvi de les famílies s'ha caigut a mínims històrics. Així ho indiquen les últimes dades de l'Institut Nacional d'Estadística. I és que actualment les famílies estalvien poc més de 7 euros de cada 100. Per mantenir el ritme de consum, les famílies s'han vist obligades a estalviar menys. De fet, la renda disponible de les llars va disminuir un 1,6% en taxa interanual durant el tercer trimestre de 2012 i va arribar als 164.675 milions d'euros. Els factors són diversos i entre ells hi ha la reducció dels salaris, que de mitjana s'han contret un 5,4%, i l'augment generalitzat dels preus, així com el d'alguns impostos, com el de la renda, que ha crescut un 1,8%. Per tant, per mantenir el ritme de consum, les famílies han vist reduïda la seva capacitat d'estalvi i durant el tercer trimestre de l'any passat només van poder guardar el 7,6% de la renda, un 2,6% menys que durant el mateix període de l'any 2011. Doncs una crisi econòmica que també està afectant i molt al món editorial. Un clar exemple ha estat el tancament de la històrica llibreria Catalònia a Barcelona. Des del Cau Ple de Lletres a Terrassa alerten de la situació que està patint aquest sector.
una de les llibreries amb més història de la ciutat, el Cau Ple de Lletres, ara Casa del Llibre, lamenta el tancament de l'emblemàtica Llibreria Catalònia de Barcelona, després de més de 80 anys de servei. Des de Terrassa es considera que el tancament del comerç a tocar de la plaça de Catalunya és un toc d'alerta pel sector. Una notícia qualificada greu, no? Perquè és una llibreria emblemàtica en tota la vida, portava 88 anys treballant-hi, i situada al centre de Barcelona, havia sigut la llibreria de l'editorial Selecta, perquè la importància és capdalt, i el fet que tanqui és molt negatiu pel sector. I a part, jo crec que és un toc d'alerta de com estan les coses i de cap a on poden anar. Des del carrer Cremat, que també constaten els efectes de la crisi, aposten per nous productes com ara una línia de jocs educatius o el llibre digital, amb el suport d'una potent cadena del sector com és la Casa del Llibre. Una aposta de futur, mig present futur. Clar, des que han començat a sortir les novetats en e-book, la gent s'ha obert aquesta nova finestra, que és dir, vaig a llegir en un altre format, que no és ni el trade ni la butxaca. Un format nou, que les noves generacions sobretot són les que més s'hi agafaran. I nosaltres hem volgut estar des del principi en aquesta aposta, tenint els nostres propis lectors de llibre digital i tenint la casa de llibre.com, que és la finestra a poder comprar els llibres digitals. També consideren negatiu i un excés per a les llibreries el miler de títols que cada mes les editorials posen al mercat. Més coses. Els Amics de les Arts i Joventuts Musicals volen ampliar el seu nombre de socis. L'entitat terrassenca ha posat en marxa una campanya de captació. L'objectiu és aconseguir nous socis, sobretot entre el col·lectiu de joves de la nostra ciutat. L'entitat Amics de les Arts i Joventuts Musicals vol ampliar la seva massa social. En l'últim any s'ha produït una davallada del 10% dels socis i ara són 440. Per això volen consolidar els que ja tenen i aconseguir-ne de nous, sobretot gent jove. L'objectiu és acaparar l'atenció de les persones interessades en l'activitat cultural mitjançant una programació pròpia variada i també amb diversos avantatges, com descomptes en les entrades a l'auditori, al Festival de Jazz, al Centre Cultural, al Teatre Principal i a l'Alegria. Si som una entitat que defensa i promociona la cultura, escolta, que els nostres socis amb tots els esdeveniments i actes culturals doncs, de la ciutat puguin tenir avantatges. I això en què es tradueix? Doncs, home, descomptes als esdeveniments culturals propis que fem aquí, però també a altres que es fan a la ciutat. Els responsables de l'entitat també estan treballant per oferir als seus socis descomptes en diversos comerços relacionats amb el consum cultural, i que comptaran amb un distintiu. Nosaltres publicitem els nostres socis, aquests establiments comercials. Aquests establiments comercials ofereixen als nostres socis un descompte. Ara ja tenim una dotzena d'establiments i això doncs, anirem ampliant. Amics de les Arts i Joventuts Musicals ofereix actualment activitats relacionades amb el teatre, el cinema, la fotografia, les arts plàstiques i visuals, a més de comptar amb el Cor Montserrat, el Club de Jazz i conferències del Grup d'Opinió i de Literatura. I dormir bé és molt important per tenir una bona salut. Així s'ha explicat aquest dimecres a Terrassa, en una conferència sobre l'insomni, un acte que ha estat adreçat molt especialment al col·lectiu de la tercera edat. Despertar amb un somriure és la imatge més evident d'haver fet un bon descans i alhora dona nom al títol d'una conferència sobre l'insomni en la tercera edat que aquest dimecres s'ha fet al Casal dels Telers. Experts en salut comunitària recomanen a les persones de la tercera edat planificar bé el dia amb un esmorzar potent i una dieta equilibrada. També aconsellen àpats variats i sopars moderats i fer exercici regularment. Però sobretot es recomana controlar la ment, aprendre a relaxar el cos i rebutjar els pensaments negatius, regular la respiració i compensar l'equilibri d'oxigen i carbònica i el cervell. Molta gent de la tercera edat té trastorns d'ansietat que no ho saben. No? I aquesta ansietat que tenen per problemes, no problemes seus, sinó problemes dels altres, de les seves famílies, i més ara en aquesta situació de crisi, això fa que hi hagi aquests pensaments recurrents que impedeixen dormir i descansar bé. I és el sentit de controlar aquestes pors, controlar aquest tipus d'estrès, millorarà moltíssim el descans.
Aquesta conferència forma part de les activitats que cada dimecres organitza el casal del carrer Sant Leopold dins un cicle de salut comunitària adreçat a la gent gran. Uns 50 avis han seguit de prop les instruccions dels membres de la comissió per millorar la qualitat del son, dormir sense preocupacions i despertar-se amb un somriure. En esports, avui els expliquem que la divisió d'honor d'hoquei herba masculí estarà aturada uns mesos. Així doncs, i a partir d'ara serà el torn de l'hoquei sala. Aquest cap de setmana començarà el campionat de Catalunya amb 7 equips terrassencs. Aturada la divisió d'honor masculina d'hoquei herba, la modalitat de sala pren el protagonisme els propers dies. Aquest cap de setmana arrenca el Campionat de Catalunya de primera masculí amb la disputa de les tres primeres jornades. Hi participen un total de 8 equips, 7 d'ells terrassencs, més el polo, en una competició amb un clar accent agarenc. Barcelonins, Club Deportiu Terrassa Atlètic i Egara 35 estan enquadrats en el grup A, mentre que EHC, Vallès, Egara i Atlètic 1952 formen el grup B. Els pavellons de Can Sales i del Club Egara seran els escenaris de la fase de grups. Dissabte els equips afrontaran doble compromís, mentre que diumenge disputaran el tercer partit. Els dos primers classificats de cada grup lluitaran pel títol a partir del 19 de gener, quan es disputaran les semifinals. La final serà el diumenge 20 al pavelló de Can Sales. L'Atlètic surt com a favorit per revalidar el títol, amb el permís de l'Egara finalista a les darreres edicions. Tant el campió com el subcampió tindran garantida la participació a la fase final del Campionat d'Espanya, mentre que tercer i quart s'hauran de jugar el bitllet a les fases sectors, que es disputaran el 26 i 27 de gener. El Campionat de Catalunya Femení de Primera de Sala no començarà fins d'aquí a dues setmanes, i és que encara resten dues jornades de la Divisió d'Honor d'Herba per disputar, abans de l'aturada de la competició per la participació d'Espanya a la segona fase de la Lliga Mundial, que tindrà lloc a València. Canviem d'esport, parlem ara de futbol. I és que el club La Maurina Egara està estudiant suspendre les activitats esportives d'aquesta setmana, fins i tot els compromisos de Lliga del proper cap de setmana. El motiu és que les esquerdes que van aparèixer als vestidors s'han estès per altres punts de les seves instal·lacions. Les esquerdes ja afecten a 4 vestidors, la secretaria o el magatzem. A més, també s'han començat a veure al bar del recinte. Ara s'està a l'espera d'una solució provisional en les properes 24 hores per part de l'Ajuntament de Terrassa. La intenció és col·locar vestidors prefabricats. En cas de no portar-se a terme, se suspendrien els 11 partits que hi havia previstos entre dissabte i diumenge en les diferents categories. El món casteller ha pres un gran protagonisme en els últims anys i això ha fet que les paraules pròpies del vocabulari casteller siguin cada cop més populars. Termes com manxaneta, pinya, folre o manilles són cada cop més coneguts. Malgrat això, el públic de vegades té dificultats per tal d'ubicar-los en un castell. Per ajudar a entendre aquest vocabulari s'ha editat un material digital de lèxic casteller. Una iniciativa del Centre de Normalització Lingüística de Tarragona. Allà s'explica molt gràficament quines són les parts de la pinya i el tronc dels castells, així com també les seves estructures. Si mirem una mica enrere i comparem la situació actual amb fa 20 anys, és evident que ara es coneix molt més o sona molt més el lèxic casteller, no? Però també és veritat que a vegades aquest vocabulari sona, sonen paraules com enxaneta, com folre, com manilles, però potser hi ha gent que no sap exactament què volen dir, no? Per tant, tot i que s'ha popularitzat més el lèxic casteller, aquest material pot ajudar a concretar, no? Ajudar aquesta gent que li sonen aquestes paraules a saber exactament què són. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Recordin que poden consultar aquestes i més notícies a internet, al terrassadigital.cat i també a través de la Ràdio Municipal de Terrassa. Serà fins demà a la mateixa hora. Bona nit i que descansin.